Tothom. Benvinguts. Avui retomem les jornades que es fan habitualment, que les fa el Centre de Mediació, doncs, conjuntament amb el Centre d'Estudis Jurídics. I doncs, aquest any, encara que ja queda poc per acabar l'any, doncs, ho hem reprès i aquesta és la primera que fem, després el programa farem una altra. I avui el tema, com diu el programa, és del concepte a la pràctica, conflictes civils en el context comunitari, propostes d'acció. La ponent que teniu aquí, que segur que la majoria de vosaltres la coneixeu, la Natàlia Ferrer, que és una experta mediadora de fa molts anys, és advocada, mediadora experta en conflictes públics, organitzacions, empreses i família, també és màster en resolució de conflictes i és especialitzada en negociació estratègica. També és mediadora del Servei de Mediació de l'Ajuntament de Cerdanyola. Com sabeu, la nova llei de mediació en l'àmbit del dret privat ha obert un camp important a incloure doncs, les mediacions en l'àmbit del dret civil. Això ha donat peu a que s'han plantejat conflictes, també en com s'incardina el dret civil dins dels temes comunitaris, dels conflictes que es produeixen en la matèria de convivència ciutadana. Això, doncs, la persona, la Natàlia, és la persona, crec, de les més indicades per parlar-nos d'això, perquè, arran de la seva experiència en el Servei de Mediació de l'Ajuntament de Cerdanyola, es troba diàriament amb aquest tipus de conflictes. Doncs, sense més preàmbuls, Natàlia, endavant la paraula. Gràcies. M'ha deixat molt bé, ara ja veurem a veure què surt de tot això. Fa un moment els deia amb elles, és una mica un regal enverinat, perquè és complex. El que us vull primer, abans de començar a explicar-vos, m'agradaria una mica situar des d'on vull dir i què vull explicar, no? Quin és l'objectiu i també, sobretot, el que vull és que s'entengui des d'on ho dic. A part del que ha explicat ella, jo en realitat el que vull és que s'entengui quina és la situació des d'una persona que està al dia a dia. No se sent? Sí o no? Ah, em diuen que no, jo això sí que ja no ho sé. Bueno, sí. Quin és el dia a dia d'una persona que està en un servei municipal, més enllà de la formació, ocupació i tot el que passa, està com a mediador d'un servei municipal i d'alguna forma troba que hi ha una llei i que tu has de resoldre determinades qüestions que a partir d'aquí comencen a sorgir. I el que vull és plantejar quina ha estat la realitat que hem passat nosaltres, perquè d'alguna forma és una realitat que hem passat i que d'alguna manera estem intentant el dia a dia superar i tirar endavant i veure com es fa de la millor manera possible. I per això hi ha dificultats i reptes, perquè realment és una dificultat. Qualsevol canvi, com tots sabeu, és una dificultat. I implica que ens adaptem i que intentem d'alguna manera treure de la forma més digna possible sense desnaturalitzar el servei que ja prèviament existia. Per aquest motiu, el que he plantejat, perquè tenia moltes dificultats a l'hora de decidir què deia i com ho deia, és passar dels conceptes a la pràctica. O sigui, jo sé que hi ha gent aquí que igual sap de mediació comunitària, hi ha gent que igual sap de dret privat, hi ha gent que sap de les dues coses, però també tinc present que hi ha gent que igual no sap d'una cosa o de l'altra. Llavors el que vull intentar en la primera fase de la sessió és exposar d'alguna forma què és la mediació comunitària, què és el dret privat segons la llei, i després ja veurem quins punts d'unió hi ha i com ho fem. D'acord? Ho situo cronològicament, perquè entengueu també les dificultats que ens hem anat trobant. El 2001 hi havia una llei de mediació familiar, en el cas de l'Ajuntament on estic jo, que comentat ella, que és el de Cerdanyola, però també vull que quedi clar, jo estic a Cerdanyola, he estat en altres llocs, puc estar en molts altres, i això és una que es pot aplicar en qualsevol municipi, no és una qüestió de vindre a parlar de Cerdanyola, que tot i que estic encantada d'estar allà. En el cas de Cerdanyola en concret, el 2004 ja es va fer un estudi de viabilitat sobre la possibilitat d'implementar la mediació. El 2006 es va fer un projecte tècnic d'un pla de desenvolupament. Què vull dir amb això? Que no es va crear el servei així ràpid en cert, sinó que vam estar durant un any mirant amb la idiosincràsia del municipi i amb els interessos polítics del moment, perquè també és cert que un servei de mediació comunitària ha de suplir, és una política pública i l'hem de tenir en compte, com es podia fer i de quina era la millor manera per fer-ho, tenint en compte que els professionals que estàvem teníem unes idees tècniques pròpies també, no? I hem intentat fer compatible això. El 2007 finalment es crea el servei i ho he posat perquè crec que és important. En el cas de Cerdanyola va fer un reglament de funcionament intern on s'estableixen molt bé els deures, les obligacions, el tipus de casos que tractem, com ho fem i què fem i què no fem, de tot ho veureu. Però una de les coses que jo crec que és molt important que vam fer és, una, assolir que s'aprovés per un ple d'alcaldia més enllà dels partits polítics que hi havia, amb la qual això ens dona una solidesa que després amb els canvis que hi ha hagut, que n'hi ha hagut i n'hi haurà més,
perquè això és llei de vida, fa que el servei no es pugui desnaturalitzar. D'alguna forma, tots els partits estan d'acord amb el model de servei que tenim, i això ens facilita després la pràctica dels que estem allà, perquè al final els que estem allà són els que si no patim això. I, per altra banda, també tenint aquesta visió de futur, vam creure pertinent incloure en el reglament el fet de que la mediació en aquell moment no era algo estàtic i que segurament sortiria en normativa. El que tampoc volíem és que el servei quedés al marge de qualsevol regulació que hagués en el món de la mediació o la resolució de conflictes. O sigui, d'alguna manera, si som professionals d'això, enteníem que havíem d'estar preparats per les novetats que han vingut i que vindran. Perquè les lleis també canvien, vull dir que segurament la història del servei, que es troba en molts anys, doncs ens trobem amb més canvis. I tal era així que vam preveure que el 2009 apareix la llei de mediació en dret privat. I a partir d'aquí és en el moment actual, quan el 2011, després us explicaré també el procés intern que vam tindre per decidir si es conveniava o no i en quines circumstàncies i característiques, es va signar el conveni amb la Generalitat, i a partir d'aquí va ser quan ja vam començar a posar-ho en pràctica. Crec que està bé la tecnologia perquè, en certa manera, reflecteix una mica l'estil del municipi, en el cas de la mediació, que ha estat tot bastant pausat, però meditat. I això jo crec que després del dia a dia, els que estem, que aquí tenim companys, ho agraïm molt. No? Perquè no tenim aquella sensació, o sigui, ens sentim sòlids amb el que fem i sabem des d'on ho fem i per què ho fem. Farem millor o pitjor, però com a mínim ens sentim còmodes amb el que estem fent. Dit això, què és mediació ciutadana o comunitària? Sé que hi ha un debat ja sobre la terminologia, que no hi entraré perquè no crec que no és el lloc ni el moment i tampoc ens aporta els efectes del que vull explicar. M'he basat, i veureu a tot arreu, a les definicions que hi ha la font, perquè tampoc vull què és per mi la mediació comunitària, perquè cadascú de nosaltres tindrà una opinió segurament prou. El que vull és el que a nivell institucional s'entén com a tal, val? Perquè no vull entrar en un debat de què penso jo, què pensa l'altre i què pensa el de més enllà. En base a això, i seguint el decàleg de bones pràctiques de mediació ciutadana i comunitària que han fet companys meus d'altres ajuntaments, el que es defineix és la mediació ciutadana i comunitària com una forma d'entendre, analitzar i gestionar el conflicte ciutadà i el conjunt de la comunitat que comparteix lluites i territori. O sigui, evidentment, a part del que és el concepte de mediació, hi ha un component territorial propi dels municipis que tenen una delimitació territorial amb unes competències. Més enllà d'això, com a objectius, a la mediació comunitària, segons el llibre blanc, el que explica és que és entendre el conflicte com un motor de canvi i que, en certa manera, el que es busca és promoure l'autonomia de l'individu com a ciutadà, no? L'empowerment famós, d'alguna forma que el ciutadà sigui capaç de gestionar les proves necessitats i evitar una mica l'assistencialisme, que tingui d'estar l'estat darrere de tots els problemes particulars dels particulars. D'alguna forma s'intenta afavorir l'autoresponsabilitat i també hem de pensar en el moment històric en què es produeix. És molt important el tema dels vincles i dels conflictes que es produeixen a Espanya arrel de fons migratoris i arrel de moltes altres canvis que hi ha que produeixin que hi hagi més interès per regular polítiques d'aquest tipus. Quina finalitat? Una altra finalitat que s'estableix, segons la Diputació de Barcelona, que com sabeu és una de les institucions que ha promogut molts serveis de mediació, és el que us acabo de dir ara, o sigui, d'una forma, donar eines als ciutadans, però s'afegeix al fet de que volen que els ciutadans gestionin les oportunitats estructurals que dona la societat. La Diputació també fa referència al fet de que es volen apartar de l'estat assistencialista i garantista i que d'alguna manera el que es vol és el tema de dotar el ciutadà d'eines. Per altra banda, es lliga molt, i segurament els que s'hi dediqueu, amb tot el tema de civisme, polítiques de civisme, tot el que és espais públics, no? amb tot aquest tipus de conflictologia que es produeix. Finalment, el que es planteja és que influeix en l'estructura d'oportunitats dels ciutadans. Després en faré esment, però d'alguna manera, buscant la informació de com definir la mediació ciutadana, m'he donat, i ho he llegit al llibre blanc, i després sortirà seguit, que els discursos o els arguments que es donen molt des d'una vessant política, que l'entén, però que com a tècnica, moltes vegades això no em resol el meu dia a dia. Quan jo tinc el senyor Antoni i el senyor Maria al davant, totes aquestes definicions que són vàlides perquè són orientatives, a mi, personalment, no sempre m'ajuden a resoldre el problema. Què faig amb aquesta gent en aquest moment?
I crec que és important tenir-ho present perquè crec que a vegades això ens dificulta. O sigui, jo quan ho llegia pensava, si cada vegada que tinc un cas al davant m'he de plantejar tot això, quina pressió que tinc. O sigui, realment, si he de dir que el ciutadà tingui empowerment, canvi les estructures socials, o sigui, per mi és una pressió que realment no sé si estic capacitada per suportar-la. O sigui, amb què no em cridin, quasi que a vegades ja en tinc prou. Perquè és complex el dia a dia. Llavors, jo crec que a vegades, si ens quedem només amb això, ens podem trobar intoxicats, que ens posem una pressió però molt més enllà de la pròpia tasca. Tot i això vaig continuar mirant i vaig veure quins eren els principis, no? I com veureu després, hi ha uns principis que són els propis de la mediació, que seran la participació, la voluntarietat, la confidencialitat, els que tots sabem, però en el cas de les polítiques de mediació ciutadana, s'afegia també la participació com a dret de la ciutadania. Entenc que des d'un punt de vista polític s'entengui que la participació ciutadana és òptima, però el mateix que us deia abans, a mi quan els tinc al davant hi ha gent que no li interessa i això ho he d'acceptar. Què més vaig trobar-me? Que en funció de quan llegia el decàleg i es definia quines activitats fèiem els serveis de mediació, comunitari o ciutadana, o com els vulgueu dir, d'alguna forma hi havia una activitat, que és la facilitar la conducció del procediment. Fins aquí tots, jo crec que ningú es posarà en dubte això, perquè realment qualsevol persona que es dediqui a la mediació té com a objectiu sigui un procediment, no? Després veurem si és flexible o no és flexible, però... Després, analitzar la conflictivitat del territori tenint en compte el paper dels agents implicats. Que això també dependrà del servei i de l'Ajuntament. Treballar conjuntament amb altres professionals i gestionar situacions conflictives o prevenir. En definitiva, treballar transversalment, entenc que és això. Oferir assessorament a persones que han d'intervenir en conflicte entre dues o més parts, que seria una funció més de consultoria o assessoria, que això també dependrà dels ajuntaments. Difondre la cultura de la mediació, donar eines i capacitar als ciutadans, formar professionals en la gestió de conflictes com a oportunitat per créixer, i al final és donar a la ciutadania una nova visió respecte als conflictes. Entrem una altra vegada en la dimensió de, com a política pública, què n'interessa més de la ciutadania. El tema és després com això es porta a la pràctica, que aquí és on estem nosaltres. Un cop tinc tot això, miro quins casos han de portar, i això ara us explicaré per què. Jo em trobo que actualment tinc un munt de paràmetres de conflictes i de tipologia de conflictes i que he de fer estadístiques per un munt de gent i ja no sé on classificar-los. Jo no sé vosaltres, però jo em trobo amb això. Per què? Perquè depèn des d'on ho miri, tinc un problema real, que he tingut tasca de canviar la base de dades. En el cas de la mediació comunitària, des del llibre blanc, que està extret de l'experiència dels diferents serveis, m'he trobat, que jo no n'era ni conscient, de veritat, que es treballa molt en els dos nivells del conflicte, el que seria en espai públic i en espai privat. O sigui, s'entra molt a mirar i a focalitzar en el lloc on es produeix el conflicte. No tant en el què, en el qui ni el com, sinó en el lloc. I aquí jo em trobo, quan dues persones es prenen el replà de l'escala, és públic o és privat. Si ho fan a la plaça, és el mateix fet, però és públic o és privat. O sigui, no és tan fàcil categoritzar-ho així, per mi. Una de les altres coses que això està clar en tots els ajuntaments és que s'acceptuen els conflictes on l'administració es fa i els conflictes familiars. El dels conflictes familiars he de dir que també ho veig en un moment determinat on només hi havia la llei de mediació familiar i nosaltres mateixos, amb aquest servei i amb altres, vam entendre com a criteri per no entrar en un conflicte de competències amb la matèria poder dividir què feien uns i què fan els altres. Cosa que després amb la nova llei ha estat encara més complexa, no? Però moltes vegades el criteri ho veig amb això, en un conflicte de competències és una llei determinada, però no perquè no es pugui fer en un servei de mediació municipal conflictes de família, sempre que el criteri municipal sigui que s'accepten. En el mateix llibre blanc, en una altra pàgina, i això és el que us deia abans de la dimensió política, em trobo que hi ha una altra tipologia de conflictes, on es discrimina que sí es pot mediar i que no es pot mediar. Ja dic, aquí cada centre té un criteri diferent, i aquí hi ha una disparitat. En els que sí es pot mediar es parla dels conflictes veïnals, el que seria l'espai públic, els comunitaris i socials,
que jo no tinc clar, també és veritat, com ha dit, m'han presentat abans, jo soc jurista i això evidentment em condiciona, jo puc negar la meva condició de jurista o d'advocada, però a mi em costa a vegades trobar a definir quan em trobo davant d'un conflicte comunitari o social i quan és un conflicte d'espai públic. O sigui, no sé quin criteri em permet diferenciar si situo en una categoria o en una altra. Després hi ha familiars, que abans dèiem que no, però ara resulta que sí, perquè la pràctica vol dir que bons serveis sí que els fan, els educatius, l'incompliment d'ordenances cíviques, que aquí també em genera un conflicte jo intern de l'Ajuntament és part quan està regulat i és dret administratiu o no, no? I qui és l'altra part? L'incompliment de l'ordenança, és ordre públic, és ordre privat. Aquí els juristes, això suposo que ho tenim, aquesta categoria la tenim com molt interioritzada, no? El dret públic i el dret privat, el públic és un i el privat és l'altre. El que és civil és privat, però el que són ordenances i el que és dret penal és públic. No? I llavors, al final ens trobem que també hi ha moltes categories que cadascú té interioritzades i com ho fem. Els interculturals, els intergeneracionals, jo els podria dir del concepte de família, perquè moltes vegades és dintre una pròpia família, els sanitaris i els laborals. En el que no es pot mediar, ens trobem, com he dit abans, quan la part és l'administració. Els familiars, però en altres llocs sí que es fan, penal. Jo aquí diferenciaria, per mi és molt important un matís, que és, no és el mateix delicte que falta. O sigui, els delictes no, les faltes depèn. Depèn de si estan iniciats, o sigui, més judicials o no estan iniciats. O sigui, la matèria, o sigui, que dues persones es peguin, és una falta. Això no vol dir que tothom vagi a posar una denúncia i entri al final en un jutjat i es celebri el judici i el judici se resolgui el conflicte. Perquè pel camí han de passar moltes coses, entre altres coses que es provin i que es presentin al jutjat els dos. Això és una altra. Però sí que és veritat que quan es parla de penal jo crec que s'ha de diferenciar perquè és molt important el mateix. O sigui, hi ha molts conflictes que ens trobem, com després veurem i ens trobem alguns, que realment hi ha una dimensió penal, però això no vol dir que la gent no utilitzi o que no tingui la gravetat suficient per posar-ho a la instància penal. O que ells valorin que no ho volen posar, perquè també n'hi ha d'altres que la primera de canvi posen una denúncia. I tot al final l'individu decideix. Els de consum, en el cas nostre, he de dir que consum, com que ja hi ha un amic, nosaltres un tema que per igual com els homes que els criteris, els de l'UMIC van decidir directament que no. Violència de gènere, que seria un delicte. Escolars, quan una part és discapacitada, els temes laborals i altres. Com veieu, realment és difícil decidir i és un criteri uniforme. Hi ha a nivell municipal intern i per fer compatible entre tots els ajuntaments. Perquè és complex. Però bueno, cadascú va fent fins al moment. Què passa? El 2009 apareix una llei de mediació i llavors ens diu que existeix una mediació amb uns objectius determinats. Què ens diu aquesta llei? D'alguna manera defineix la mediació estrictament com un procediment jurisdiccional. O sigui, la idea que jo he tret de tot això és en l'àmbit comunitari es veu amb una dimensió pública d'intervenció social d'alguna forma o de polítiques de promoció social, depèn també de l'Ajuntament i del lloc on depenguis, i en l'àmbit de la llei de mediació de dret privat es veu molt més lligat, es planteja com algo molt més lligat, també forma part d'una política pública, evidentment, però molt més lligat a l'activitat jurisdiccional i a l'ús que fa el ciutadà moltes vegades dels jutjats i el fet d'oferir una alternativa als jutjats, ja sigui per evitar que hi vagin, per neutralitzar el que ja hi ha o per facilitar les executòries o el cos judicial. No? Què fem després d'haver passat pel jutge? Per mi això no és incompatible. El que passa que sí que és veritat que depèn de com es defineixi i dels objectius van caminant en paral·lel amb moltes coses, però amb altres coses van caminant conjuntament. O sigui, és perfectament compatible. La gent pot ser ciutadà d'un lloc, tindre un conflicte, plantejar-se si el porta el jutjat o no el porta, decidir que no va al jutjat i enterar-se que l'Ajuntament hi ha un servei i anar a l'Ajuntament i intentar resoldre'l. Vull dir que no té per què ser dos mons paral·lels. Però sí que és veritat que això a la pràctica, a vegades, a la pràctica o teòricament, a vegades es veu com algú que va en paral·lel i que no té un punt d'unió. Jo en aquest sentit crec que sí que la té. I aquí és on em trobo i és una mica el que intento. No? D'alguna forma, la definició que dona la llei és molt més
també perquè és una llei, és molt més rígida en aquest sentit. Jo crec que també una de les complexitats que ens trobem és que una cosa és molt oberta i l'altra és molt més estricta i més rígida. Però com dic, pots decidir i veurem com en cada cas què fa. No? Segons el preàmbul de la llei, quan es va decidir aquesta llei, jo no hi era, vull dir que el que dic és el que expressa el que hem fet la llei, és això, evitar la judicialització, agilitzar els tribunals de justícia, i això fa que realment siguin evidentment vinculats als tribunals de justícia en molts punts. L'objectiu, el mateix que l'altre, fer possible l'obtenció de solucions responsables i autogestionades, amb el qual jo crec que amb això coincideixen, o sigui, que la gent sigui responsable dels conflictes i tingui el poder de decisió per veure què fa, i d'alguna forma planteja el tema de l'eficàcia per assegurar el compliment posterior dels acords. Que això, des d'un punt de vista com a jurista, per mi és molt important. És important que la gent ho gestioni bé i tingui en compte la part emocional i els vincles, però també és important que el que es faci, si es pot i volen, tingui després una eficàcia i pugui perdurar. Perquè al final estem parlant de tranquil·litat i seguretat. Si les coses estan ben fetes, duraran més. Si les coses són més fràgils, és més difícil que després es puguin mantenir sostenibles. Finalment, la llei també parla de preservar les relacions futures. Vull dir que més enllà del context territorial o de l'àmbit territorial, en aquest cas seria Catalunya, al final el també vol és que els ciutadans de Catalunya, d'alguna manera, tinguin unes relacions més sanes o més ben gestionades que si no passessin per l'emergència. Fins aquí? Bé. El tema és que la finalitat és una altra. O sigui, i és el que he dit, o sigui, les finalitats, en aquest cas, és molt lligat al tema judicial. I sobretot amb el caràcter contenciós. Jo crec que hem de diferenciar, o sigui, una cosa és que, i això ho dic pels no juristes, per mi una cosa és que matèries o determinats aspectes estiguin regulats per dret i l'altra cosa és que la gent utilitzi aquest dret i se'n vagi a jutjar, que és diferent. Jo crec que és important fer la diferenciació, perquè després veurem per què. O sigui, el servei de mediació hem de veure com juguem amb tot això, però és important tenir aquesta diferència clara entre matèria regulada o aspectes jurídics dels conflictes o procediment judicial o no. Quins principis té la llei? La voluntarietat també, la imparcialitat i la neutralitat de la persona mediadora, la confidencialitat i el caràcter personalíssim i la bona fe. També ja fa principis d'intenció, o sigui, la bona fe no deixa de ser un principi d'intencions, la bona fe la té qui la vol tenir. No es pot per suposar que la gent la té. Jo crec que tots els que treballem amb això, cada dia tenim experiències on se presumeix la bona fe, però després surt el que surt. Us parlo dels principis perquè crec que és important el fet de veure, i a mi m'ha servit moltes vegades, el trobar les solucions a partir dels principis que regulen una cosa i l'altra. O sigui, és el que m'ha ajudat a veure els graus de compatibilitat que tenen. No tant el detall, sinó de què volem tots plegats. Quins són els que, nosaltres que som professionals de conflicte, o sigui, quins són els elements que ens uneixen? Doncs els principis. Què fem amb la gent quan venen? Busquem els elements que ens uneixen. Doncs d'alguna manera és això el que he intentat fer jo a l'hora de gestionar el servei. Què uneix un model i què uneix l'altre model, amb l'altre model. Ara ve la Madre del Cordero. Quins conflictes? Més que més només els conflictes civils, no introduït els familiars. Tot i que moltes de les coses que explicaré després, jo crec que són absolutament aplicables als temes familiars. Però com que el tema era la mediació civil, no he volgut introduir, tot i que soc conscient de que el dret de família forma part del dret civil. O sigui, molts juristes miren aquesta, i dic, amb això en soc molt conscient. No? Però sí que és veritat que, per un criteri, es va decidir incloure una tipologia de casos on es valorava que la mediació era una via òptima. I el que crec que és molt important és que, i per això ho he marcat en blau, o sigui, no cal que la matèria sigui només de dret privat, sinó que hi hagi la possibilitat de conèixer un procediment judicial. I això és una de les línies fines que després em permetrà a mi decidir en determinats casos cap a qui posa pels poso o no els poso. O ofereixo una opció o ofereixo una altra, perquè no els poso jo, sinó que els posa la gent. Per què? Perquè, i és el que us deia abans, o sigui, a vegades hi ha matèries que estan regulades pel dret, però pel moment, per la situació, pel tarannà de la gent o perquè no els interessa, hi ha la hipòtesi de poder anar a un jutjat, però ni el lloc ni el moment ni hi ha la intenció. Llavors, aquí sí que jo he de
jo i els meus companys hem de filar prim per veure en aquell cas concret quin paràmetre utilitzar i quina és l'opció que li recomanem o que d'alguna manera li oferim per tirar. Després hi ha un altre tema, que és que es caracteritzi perquè s'hagi trencat la comunicació personal entre les parts si han de mantenir relacions en el futur. Jo ho he portat. Primer, des del principi que vaig començar amb serveis de mediació, m'he dedicat a preguntar a la gent quin grau de relació o vincle tenen. Perquè no sempre tens un problema amb algú que tens un vincle previ. Si entenem el concepte de ciutadania, si tots, bueno, el món està unit, té les redes socials més. Però a la pràctica et trobes amb gent que té un conflicte que està allà, però no es coneix. I alguns inclús no tenen ni voluntat ni intenció de conèixer, que té la feina és nostra. Però sí que és veritat que jo entenc, igual que deia abans del nivell polític, entenc que des d'una declaració d'intencions i això hi sigui, però la realitat estic segura que si tots els que s'hi dediqueu es trobeu en situacions on és que no saben ni qui és, si el problema és detectar qui és l'altra vegada. Amb la qual també veig que hem de ser rígids en determinades coses, però també les lleis les hem d'interpretar en determinades coses amb una certa flexibilitat perquè la realitat ho supera a tots. No? I aquí és on hem de tindre el criteri per veure quan són rígids i quan són flexibles i en base a què. No? Què diu la llei? La llei diu que han de ser conflictes relacionals, entrem amb el tema relació, sorgits en l'àmbit d'associacions i fundacions. Molt bé. Després hi ha els tipus de les propietats horitzontals i el tema d'organització de les urbanitzacions. Després hi ha una altra tipologia, que són les diferències greus en l'àmbit de la convivència ciutadana social. Això ja és el que diguem als juristes un concepte jurídic indeterminado. No? Esto por donde lo pillo. Perquè, si dèiem el que us deia abans, penseu que al final quan estàs en un servei públic, els que estigueu, moltes vegades acabes amb fent estadístiques de les coses que se'n demanen. Amb la qual cosa és molt difícil decidir què poses aquí dintre. O sigui, a mi em costa. Després hi ha una altra, que és els conflictes derivats de la diferent interpretació... Ai, mira, la interpretació està mal escrit. De la realitat a causa de la coexistència de diferents cultures o alguna cosa així. Tornem al concepte jurídico indeterminado. Què poso aquí dintre? Perquè si són veïns i són estrangers no els poso a dalt, a baix. O sigui, que és un tema de propietat horitzontal, un tema d'origen, no? Un focalitzo. On el que em diuen ells, des de la posició o des de la necessitat. O sigui, jo realment tinc autèntiques dificultats a l'hora d'omplir les estadístiques, en sèrio. Però precisament per això, perquè d'alguna manera s'ha anat veient, com es va veient, s'han anat fent categoritzacions, però moltes vegades s'han fet categoritzacions sense... no sense, o sigui, aquesta és jurídica, però que a la pràctica no es té en compte les categoritzacions, o sigui, o es té només un... com diu? S'enfoca en un punt, però no es té en compte la multidimensió dels conflictes. I nosaltres com a tècnics sabem que hi ha més dimensions, que no ens podem quedar amb un sol detall. I aquí és on grinyolem una mica, però bueno. I al final, que a mi m'encanta aquesta perquè són les àmplies, que és qualsevol conflicte de caràcter privat, que les parts hagin de mantenir una relació, si raonablement es pot evitar la iniciació del judici. O sigui, jo personalment crec que amb aquesta sola ja me valgo, perquè és àmplia i et permet qualsevol tipus de situació. També entenc, igual que et tenia abans amb les polítiques de la Diputació, que s'hagin de prendre decisions i que s'han de plasmar criteris polítics. I a més, quan dic això dels polítics no ho dic des de la crítica, al contrari, jo crec que cadascú en aquesta vida té un rol, el meu és tècnica i hi ha altra gent que té el polític, amb la qual respecto la seva funció i això també m'ha permès que em respectin la meva i pugui treballar tranquil·la. Vull dir que... però sí que és veritat que n'hem de ser conscients, no? Que són diferents nivells, però que al final del dia a dia l'hem d'aplicar nosaltres. Doncs hi trobem l'any. Què passa? Ens trobem que segons la llei, com us he dit abans, es poden establir convenis de col·laboració entre les institucions amb l'objectiu de promoure i facilitar la mediació, però per altra banda la llei catalana preveu que els ajuntaments poden tindre la capacitat d'autoorganització de qualsevol activitat i servei sempre que respectin els principis de l'article 2 que són els que he comentat abans, no? Són els propis de la mediació. Perfecte. I va vindre el regidor de turno i em diu, bueno, tal, què fem? El que vulguis, clar, ell decideix. Però assessora, què he de fer, com ho he de fer, ah, no ho sé, això és política, jo no ho sé,
No, no, però clar, tu ets experta en mediació i ara què faig? Doncs clar, llavors va ser com una mentida d'analitzar el cas per cas i veure què feia. Perquè jo, com a particular, tinc els interessos, però en definitiva jo no sóc jo, Natàlia, que estic allà. És un servei municipal amb uns interessos que van més enllà de jo i els meus companys, i s'ha de posar sobre la taula els pros i contres de totes les opcions i interessa o no signar conveni i quines condicions. I també des de les pors i afrontant les pors. Nosaltres teníem una por. A veure si signar un conveni en realitat desautoritza el servei que tenim i que estem contents i que funciona. I jo crec que no passa res per afrontar aquesta por, que, perquè portem des del 2007 i ara vindrà per quan vindrà cada casa et trauran, no? I aquesta por, la millor manera que jo crec que vam fer va ser posar-ho sobre la taula i assumir i analitzar què ens tocava i què ens interessava i què podíem oferir i veure a partir d'aquí com ho feia. Però sobretot amb el criteri de no desnaturalitzar en certa manera el que s'estava fent fins llavors. Perquè hi havia hagut una decisió que a més per la conjuntura de l'Ajuntament no depenia només de la persona que hi havia en aquell moment, que hi ha hagut molts canvis, sinó que estava aprovat pel ple, amb la qual cosa, depèn de què feia, ell havia de rendir comptes amb un ple. I això també s'ha de tenir en compte. I a partir d'aquí em va dir, bueno, doncs agafem el reglament nostre i mirem què diem nosaltres, perquè clar, com que només vam voler ser tan rigorosos, ho vam regular tot, amb el qual després, això també d'alguna manera ho has d'assumir, perquè és un reglament que és públic. Llavors vam veure, vam dir, bueno, va, què fem? I, bueno, ja veieu amb la cara, amb la comunicació no verbal, al moment. El que vam fer va ser mirar el nostre reglament, d'alguna manera, quines coses què ens afectava i no conveníem la Generalitat, analitzar la llei i veure què teníem en comú i com podíem reforçar-nos, perquè el que teníem clar és que convenia, i amb la Generalitat, amb altres departaments o serveis o altres llocs on tenim convenis, el que estem molt clar des d'allà és que convenir implica reforçar el que hi ha allà. O sigui, els convenis sempre que et reforça, no? Per guanyar tots, win-win. I a partir d'aquí vam estar mirant i vam mirar quins eren els objectius específics del nostre servei. D'una banda hi havia la resolució mitjançant procés de mediació i altres tècniques de resolució de conflictes, i aquí he d'admetre que hi ha part meva. Jo crec en la mediació, però crec que la mediació no ho és tot. Amb la qual cosa ja em vaig, i aquí sí que reconec la meva culpa, em vaig preocupar a l'hora de fer el reglament deixar un ventall més ampli. Per no caure després a estar atrapada amb una paraula que em determina o que ens determina com a servei. Després vam dir la divulgació, amb la qual la Generalitat també deia que volia difondre i promoure, amb la qual encantats de la vida tots a difondre i promoure. La prevenció d'escalada de conflictes, enteníem que com que la Generalitat també deia en la llei que d'alguna manera el que volia era evitar la judicialització, sabem que moltes vegades la judicialització forma part de l'escalada. I que nosaltres com a política pública, com que ens venen molts temes derivats d'altres serveis municipals o dels Mossos d'Esquadra, inevitablement fem d'escalada moltes vegades, a part d'altres activitats que puguem fer. Però ja de per si, en el moment que fas la primera entrada, pots, depèn de com intervinguis, fer que la cosa augmenti o fer que la cosa es neutralitzi o fer que la cosa baixi. I després el tema de la formació i la capacitació en resolució de conflictes i mediació. Això d'alguna manera s'aparta completament del que diu la llei. La llei en el sentit dels objectius és el procediment jurisdiccional per evitar els conflictes. Això són activitats extra o que des de l'Ajuntament s'havien considerat però que no es veien afectades pel fet que hi hagués una nova normativa. Es podien fer activitats conjuntament però realment no es vivia com una absorció de competències. Quins principis teníem? Vam anar als principis. Doncs d'alguna manera teníem els mateixos, els que té la mediació. Però sí que en el cas de Cerdanyola i molts altres on consta, hi havia el tema del respecte i la dignitat humana i això ho veig en un tema. Quan es va crear el servei, com a fonament jurídic, perquè d'alguna manera hi va haver una problemàtica de com ho justificava, més enllà de l'interès polític, s'havia de sustentar sobre alguna cosa, es va veure que la Carta dels Drets Humans de la Ciutat permetia la creació de serveis de mediació. Llavors vam considerar que com que el servei de mediació responia a un compromís polític sobre aquesta carta, enteníem que era bo, més enllà dels principis de la mediació, posar els principis propis de la carta, que era el respecte a la dignitat humana. Una manera de recollir l'interès polític en què moment s'havia manifestat. I l'altre,
ELA, gratuïtat, evidentment és un servei públic i us aviso, jo soc professional liberal també, però he d'assumir que hi ha serveis públics, vull dir que a mi m'agradaria que passessin tots pel meu despatx, ojalà passessin tots pel meu despatx i els cobrés jo, però com que també és un servei públic, s'ha d'entendre com a part del servei públic, que ha de ser gratuït, en aquest moment s'entenia així, ja veurem, però en aquest moment s'entenia així. Amb la qual cosa també enteníem com, com a servei municipal s'havia d'incloure el concepte de gratuïtat. Activitats. Aquí sí que vam ser més espavilats i amb això ho teníem fàcil. Ens vam trobar que, per sort, quan vam fer el reglament, sense saber què hi hauria la llei, vam posar que seria qualsevol activitat que ens permetés assolir els objectius de l'altre, de l'article 2. Amb la qual cosa aquí teníem una certa flexibilitat a l'hora de definir quines activitats fèiem i quines no fèiem i si ens condicionàvem o no el tema de la nova normativa. Sí que és veritat que, seguint el criteri que us he dit abans de la mediació, per l'experiència que hem tingut en altres llocs, sabíem que posar només mediació i centrar-nos en la mediació entesa com a procés, podíem córrer el risc. Llavors es va posar de forma sutil, perquè també era la paraula que s'utilitzava, clar, és que és complicat, eh? Dir que es faria especial èmfasi a la mediació, però que es preveien altres tècniques facilitadores, de resolució de conflictes, però sempre sí que els tècnics defensàvem que sota un criteri tècnic. I després activitats de difusió i divulgació. Dic això perquè, com després veureu, un servei de mediació va molt més enllà del procés de mediació stricto sensu, amb el qual és important que estigui explicitat, que estigui catalogat com a tal, per evitar confusions dels professionals, dels altres serveis i del ciutadà, perquè al final tot obeeix a una certa legitimació d'un servei nou. També és important, i crec que en aquest cas us ho volia explicar, vam tenir un debat intern també en el tema de quins casos sí, quins casos no, no? Que és el que us deia abans, quina llista fèiem cas, de totes les tipologies que hi havia en aquell moment, quina era la que nosaltres triàvem, no? I quina era la com a ajuntament ens interessava. Per evitar determinats confusions, vam decidir no tant dir no quan l'Ajuntament sigui part, que també, sinó també dir no actuar com a intermediari amb poder de decisió entre els conflictes entre particulars. Per què? Perquè d'alguna manera volíem evitar trobar-nos en la tessitura de que havíem de resoldre temes que estaven regulats per ordenances públiques. O sigui, poder ser neutrals de veritat. Perquè si no estàs en una mica un terreny pantanós. Després, no ser intermediaris amb l'Ajuntament és part, perquè ja els de Greuges, en el qual ja hi ha un organisme competent per això. Evitar actuacions d'interpretació i traducció o gestions per nouvinguts. Per què? Perquè hi ha la polèmica si és intercultural, si és comunitària, en aquest moment no, ja està més clar, però en aquest moment no. I llavors no és una qüestió de dir qui és més mediador o menys, perquè jo crec que tothom fa el que pot com pot, però és una qüestió de definir què vols fer tu, no? I què vols ser tu. I finalment, també vam creure important, per evitar confusions, tot i que la gent et diu tu què harías, tu com a tal, tu què eres, tu què harías, evitar fer tasques d'assessorament jurídic, psicoterapèutic i serveis socials. Per què serveis socials? Perquè moltes vegades es diu que el mediador, es diu i és, no? El mediador no ha de ser advocat ni de fer teràpia ni és un terapeuta. Però també és veritat que hem de tenir clar, i era una manera de legitimar-nos amb els serveis socials del municipi, que no tenim tasques de serveis socials, no? Que tots que col·laborem moltes vegades. Però la nostra funció no és ser serveis socials, perquè per això hi ha un departament, és públic. I creiem important explicitar-ho, perquè si no la gent confon. O sigui, atens el ciutadà, ets servei social. O sigui, el ciutadà moltes vegades fa la dicotomia, o sigui, fa l'assimilisme, no? O sigui, si m'atens a mi, ets serveis socials. No, t'atenc a tu, però som un servei de mediació que depèn d'un altre departament. I aquí, jo crec que m'ha costat molt, mireu que és simple això, però m'ha costat molt arribar a aquest punt. I és això que us deia abans. Si al final, jo crec que hi havia moltes pors sobre si ens interessava conveniar sí o no, per què sí, per què no, però al final, mirant la realitat nostra, dèiem és que la mediació ciutadana és molt més que un procés estricte que estableix una llei. I per altra banda, el dret privat és moltíssim més que una tipologia concreta que marca una llei en un tema concret de mediació. Sabien això, està, o sigui, realment ens va relaxar tot bastant més, jo sobretot la primera, perquè no sabíem per on tirar. Però sí que és cert, i aquí és on volia arribar, que ens agradi o no, hi ha una realitat on s'uneixen les dues coses.
I és la realitat dels casos del dia, el cas per cas. O sigui, en el cas per cas, no és tan fàcil decidir en quin costat el poses. A mi no em resulta fàcil. Perquè és el que realment... I és un contenidor, almenys jo personalment no tinc el problema al dia a dia. Cap on tinc? Què li dic? Quin protocol faig servir? Perquè és l'altre. Com ho faig? Com els dic als meus companys? Quin criteri els dic? El dia que jo no estigui al servei, què quedarà allà? O sigui, ha d'estar establert, i aquí sí que vam treballar igual que al principi, és hem de tenir unes pautes clares, perquè si no les tenim clares nosaltres és molt difícil poder-les transmetre a cada moment. I això a la pràctica ens hi vam trobar. O sigui, jo m'he trobat en entrevista, on quan he d'explicar a la persona, tinc tal batiburrillo mental que jo mateixa m'estic enrotllant perquè no sé ni com dir-li. Amb la qual cosa això no pot ser, això em va passar un dia, però no puc permetre que això em passi. O sigui, jo com a professional tècnica responsable, sinó com a persona responsable, he de tindre clar, perquè si jo no tinc clar, el ciutadà, el que li arriba ja, o sigui, ja va prou confós, el que és la mediació, que només falta que el professional no tinguem clar. I aquí és on estic moviment. Perquè realment, o sigui, és una mica flipant, però realment és la complexitat. Jo no sé els que esteu en altres serveis, però jo crec que en principi la majoria de gent s'ha de trobar bo allò. Si no, després m'ho expliqueu com ho solucioneu, però jo realment encara no he trobat ningú que em digui tinc la varita màgica i tinc la solució. Què va comportar tot això? Que des de l'Ajuntament diguessin que sí, o els digués que sí, i es posés en contacte i es formalitzés, però com m'afecta a mi aquesta decisió de dues institucions polítiques que volen prendre un acord, o que signen un conveni d'un acord? D'alguna forma és que jo he de tenir una presa quan treballo, que he de compatibilitzar els interessos institucionals, amb la qual he de fer d'alguna manera que els dos serveis tirin endavant, en la meva persona o en el nostre servei, però ho he de fer. Perquè si no estic desequilibrant jo mateix a una o l'altra. I no té sentit que un conveni si després l'has de desequilibrar, des del meu punt de vista. Per altra banda, sí que hem tingut sempre clar que el servei, com a servei públic que és, i la gent que creiem en el servei públic, ha de tenir una qualitat. O sigui, que no pot ser que perquè sigui públic i gràtic, tot vale i haig de castilla. Perquè al contrari, o sigui, com a persones que si creus en els serveis públics, el que has de fer és esforçar-te en que realment siguin millors inclús, o donar el màxim que es pot donar al ciutadà, no? I això què implicava? Doncs com us he comentat abans, d'una manera ens va implicar adaptar el reglament perquè fos viable en la nova situació i perquè tingués la garantia jurídica que un servei públic ha de donar com a servei i modificar protocols. Però us explico l'afanyada que implica modificar protocols per fer compatibles els que teníem nosaltres amb els que s'han d'adaptar. Perquè clar, la situació al principi era una senyora t'explica un problema i llavors quin paper hi dones? A l'A o al B? O esperi, senyora, omplir-nos tots que després decidirem. Clar, això no pot ser. O sigui, d'alguna manera, penseu que quan ve la persona que explica el problema, no hi ha filtre previ i en aquell moment has de prendre la decisió. Has de tenir una resposta immediata. A part de que no plori molt, de ser empàtic, simpàtic, neutre, que no noti el que penses. O sigui, i igual és mitja hora amb tot això, no? Amb la qual cosa, clar, si damunt has de preocupar-te de quin paper has de donar i no el tens col·locat, o sigui, ja te mueres. I finalment, per evitar tot això, jo crec que aquí sí que els professionals, en aquest cas, ens preocupava i a mi preocupava especialment, era el tema d'establir uns criteris tècnics per la cosa. O sigui, si no hi ha criteris tècnics és molt difícil treballar en un equip, més tenint en compte que sou pluridisciplinats, amb la qual cosa, evidentment, cadascú tindrà un punt de vista diferent. Ja com a persones el tenim, però després, com a equip, per la professió i per la trajectòria personal que tindrà. Després, que si hi ha un criteri tècnic dona peu a més confusió i pot crear més tensions i inclús a vegades pots acabar fent escalada de conflicte perquè no saps ben bé què fer amb ells, llavors és a dir que no els acabes de tocar perquè no saps què dir-los, perquè això també passa a vegades, hi ha gent que t'ho posa difícil. I d'alguna manera, com a tècnics, la nostra... O sigui, si jo tinc clar és que jo no puc respondre d'altres coses, però sí que puc respondre de la tècnica perquè sóc tècnica i tinc l'obligació de respondre des de la tècnica. Amb la qual cosa he de trencar els cuernos malament en buscar un criteri tècnic que em permeti treballar tranquil·la, perquè el que volem és treballar tranquils.
I si nosaltres no tenim tranquil·litat, difícilment ens faltarem tranquil·litat a els usuaris que venen, els ciutadans o com els educadors, o a les parts o les persones implicades en el procés. I aquí realment és on hem anat treballant i on hem anat intentant buscar un criteri tècnic. Vaig bastant ràpid, jo, els que em coneixeu, sabeu que parlo superràpid. El que havia pensat i el que us havia proposat és una mica per situar-nos amb el que ens trobem nosaltres el dia a dia. Us he portat casos, que són casos que aquest no, però els altres els tinc damunt de la taula d'aquests últims dies, vull dir que tampoc cal anar massa lluny a buscar-ho. I el que m'agradaria és, jo no sé els que sou aquí, perquè amb alguns els conec, amb altres no, però jo us exposaré la situació. I el que vull és que després us demanaré que aixequeu la mà els que considereu que aquell conflicte és de dret privat o els que considereu que aquell conflicte seria comunitari o ciutadà. D'alguna manera vull traspassar-vos el dilema que tenim nosaltres davant d'una situació. Perquè potser, escolta, tots els problemes que tinc jo ara aquí no els voleu i quan veig cap a casa més contenta que vosaltres, vull dir que d'això es tracta. Però per traspassar-vos d'alguna manera, que suposo, no tant des de l'abstracte o el teòric, sinó també de què és. Comencem per un. És un senyor que va venir, us ho explico, era un tema que va venir, el senyor al principi plantejava que l'havien expulsat d'una associació de gent gran. He buscat tipologies que podrien incloure's en la llei. El tema és que aquest senyor, tal com explica ell, té molt mala relació amb el president i un dia, èpics, per motiu que sigui, perd el carnet de soci. I com que hi havia molt mala relació amb el president, amb la seva junta pertinent, decideix expulsar i decidir-lo que és persona no grata. A partir d'ara Paco no entra, ni al dòmino, ni als balls, ni a la merendola, ni a les excursions. I no li diuen res. El Paco ho averigua el dia que va allà a jugar la carta, de no sé què anava a fer, i el de la porta, que era el secretari de l'entitat, li diu, tu no entres. Que entra un mosquet. Bueno, s'acaba així, se'n va, es reboten, però al cap de dos o tres dies tenen la paellada popular, que és el Mas. Clar, a veure, situeu-vos, si això és gent gran, la paella gratis, vamos, amb tot el carinyo del món ho dic, perquè no sé com acabarem nosaltres, els palàtiques anem a menjar paelles. Vull dir que... Però una mica el que implica per aquesta gent el poder entrar o no a la paellada popular. I l'expulsen, va el president i diu no, no, tu aquí no pots entrar, i ell sí, perquè només és popular i és obert a tothom, només no és obert perquè això és casa meva i jo decideixo qui entra, no?, per fil. I acaba barallant. I el secretari què fa? Truca a la policia. Amb el qual acaba el Paco, no comissaria perquè era un senyor gran i tal, però vamos, casa. Clar, objectivament el Paco ens deia que tenia tots els requisits, segons els estatuts de l'entitat, per ser soci i tenir el carnet. O sigui, no hi havia passat res des de lo formal perquè ell tingués de deixar de ser soci. I és veritat que, pel que explicaven tots i pel que veiem els estatuts, se'ns va costar que ens el conguessin, que no ho diguin. Que curiosament el va tindre abans el Paco que nosaltres, que no el va treure, no s'havia seguit cap dels procediments formals que segons els propis estatuts establien que s'havien de seguir en una situació d'aquest tipus, no? Que és el tip que fiquen sanciones, però després a la pràctica això no s'aplica o s'aplica sui generis. Què passava, a més? I aquí vosaltres està assessorat. El fill del Paco era advocat. Amb la qual ell, hizo su recurso, como Dios manda, porque es de ley y de principios, i se'n va anar a l'associació a presentar la junta de recurs i bueno, recurs a la instància perquè era una associació, vull dir, formalment ara no recordo què era, però no era un recurs, però era... I entre altres coses demanava una nulitat perquè realment allò no tenia vigència i no podia ser aplicable. Clar, la visió dels de l'entitat era, però és que este tio l'havia cada dos por tres i estamos harto, o sigui, que vista així sempre la lia, és una persona problemàtica, té un tarannà difícil, d'alguna manera el que transcriment era, és una persona que trenca l'harmonia de l'entitat. També s'entén, i és veritat, o sigui, hi ha gent que trenca l'harmonia dels llocs, pot ser. Però clar, què fem? Explicant-vos això, si voleu, podem fer alguna pregunta més del cas, eh? Quants de vosaltres considereu que això és un tema de dret privat?
Perdona, és que jo et volia fer una pregunta. Sí. Prèviament. Sí, tant. No entenc la contradicció que tenim. No entens, perdona? No entenc la contradicció que tenim. La contradicció... No, des del centre... Jo no la tinc, però... Des del centre de mediació, aquest és un tema mediable. Potser no s'arribarà a mediar, però és mediable. Des del punt de vista del dret privat, això pot anar a jutjat. I no hi ha més. És a dir, vosaltres, tranquil·lament, amb la vostra experiència mediadora, medieu, proveu, amb tota l'empatia, la simpatia, tot allò que sabem, ho proveu. Que no, a lo millor Paco s'envainarà i se n'anirà cap a casa, que això també passa, o hi haurà una demanda. I si el seu fill és advocat, hi ha més números que hi hagi. Per cert, he de dir una cosa. Però no hi veig contradicció, saps què vull dir? Clar, però la realitat, la tipologia que he explicat jo abans, quan explicava un model i l'altre, si tu et guies per un model o et guies per l'altre, hi ha una contradicció. O sigui, de moment l'has de classificar. A la pràctica, que és on vaig jo, a la pràctica et trobes que seguir... No, no, o sigui, si jo em puc... Però a mi em dóna la impressió que hi ha hagut un embolic en els centres de mediació. No, no, dir, però aquí arribarem. Vosaltres esteu per mediar, no? Clar, aquí arribarem. Clar, aquí arribarem, això depèn de cadascú, i cada centre, cada servei, cada persona, no? Al final, cada professional, cada maestri, jo tinc solitiu, i hi ha més confusió, i hi ha més, altres confusions, vull dir això. Però el tema és, quanta gent creieu que és de comunitat? I tenint en compte que això acabava repercutint a tota una assemblea, perquè estàvem preparant l'assemblea amb el canvi de junta, i allò no era el pacte radio patio, allò ja eren els dos bandos. A més, un altre punt que no he dit, penseu que una entitat d'aquest calibre, quan hi ha un departament que porta gent gran, la pressió política que tenen és molt forta. O sigui, la pressió que tenen els polítics, no tenen. Per què? Perquè no te votamos si no solucionas el problema. I això també és una realitat que ens trobem, eh? Legítima, lògica, i que fer veure que això no passa és no ser gent de la realitat, però és així. Ja no entenc. Per què és necessari que siguin excloents les dues categories? Per mi no, però sí que és veritat, per mi les han de fer compatibles. Però sí que és veritat que quan tu estàs en un servei i tens uns protocols i uns models de funcionament, a veure, el tema és, nosaltres com a servei, en un moment determinat, que potser això m'ho saltaria d'una cosa suposat, en un moment determinat d'una entrevista, hem de decidir si ens convertim en sí o no. Servei d'informació mediadora. I això implica, més enllà de... Perquè jo la mediació la faré o no la faré igual, jo personalment, perquè a més, com que estic inscrita, a mi personalment, si no la faig aquí, em faré en un altre lloc. Però sí que és veritat que a nivell institucional té una implicació, perquè si jo l'agafo com a servei municipal i l'assumeixo com a propi d'un servei municipal, tinc uns protocols, una forma de funcionar, una flexibilitat, uns tempos, un ritme, una altra dinàmica de funcionament que no és la mateixa que des del servei del centre de mediació. No tinc un número de sessions limitat, puc fer les reunions multipartit, tripartit, el que jo vulgui, tinc una llibertat de procediment, de flexibilitat que no tinc amb la llei de mediació. I per altra banda, a nivell institucional, clar que té una repercussió. És, si un ajuntament, i ara estic parlant, jo no sóc la persona legitimada per parlar des d'un ajuntament perquè no sóc un càrrec municipal, però entenc que un ajuntament que fa una aposta política amb una partida pressupostària i amb un impuls polític determinat vulgui que el seu servei tingui un funcionament i tingui un tarannà determinat i tingui un rèdit polític determinat, perquè a veure, que hi ha, no? Lògic, perquè és el sistema. Llavors, clar, en el moment que es convenia, després hi ha el tema de pressupostos econòmics, perquè al final també és això. O sigui, és més complexa del cas per cas. Però al final el professional és que tota aquesta complexitat, en el cas per cas, les ha repercutit i les ha d'ajudar. Quants de vosaltres penseu que és un tema de comunitat o de mediació ciutadana? Clar. El tema és, si el passo per al canal de mediació ciutadana, treballaré d'una manera. I d'alguna manera m'hi notarà un. Si el passo pel canal de mediació judicial, treballaré d'una altra manera i m'hi notarà una altra.
Clar que és complexa, per nosaltres és complexa, almenys els que estem en serveis, parlo per mi, però jo crec que a la majoria de gent que està en serveis és una complexitat que tens. Què passa? Si jo miro des de la focalització o em concentro com a jurista que sóc o advocada, en el, estrictament en el jurídic, ho tinc claríssim. Però jo no estic per fer advocada, sóc mediadora. I treballo en equip amb gent que té altres punts de vista, que no són només el meu. I he d'anar més enllà del dret. I aquí també, perquè personalment, tens moltes vegades el dilema intern de cap on te decantes, qui ets, no? Encara que tens un conflicte d'identitat tu. Com ho miro? Des d'on ho miro? I això suposa una complexitat personal. Però a més, si he d'establir criteris, clar, determinaré la resta de gent que tinc allà, el meu criteri personal. No sé si s'entén el que vull explicar en aquest sentit. Es va resoldre, es va fer mediació. Per sort aquest tema us he de dir que encara no hi havia la llei, i vam fer reunions i tal, i el fill advocat no tenia cap interès a posar judicis per aquest tema, perquè com a bon criteri considerava que no era suficient. Però clar, el pare, mi hijo es abogado. I com a fill havia de fer el papelón. Un altre, i aquest és molt recent, però no sé si us segur, però no em toca. Es va resoldre que van acceptar d'alguna manera que no funcionava bé, ja costa molt acceptar que no seguien els formalismes, perquè clar... Sí, sí, però t'ho explicaré que tota la vida ha sigut així. I sempre ha sigut així, ara no m'hi van dir, este, que ha 20 anys que soy presidente, a veure. Bueno, no, perquè aquest senyor per a nosaltres es portava molt bé, perquè al final és justament un tema de relacions personals, que és de dinàmiques de grup i tal. Però es va resoldre que, evidentment, ells d'alguna manera van entendre que ho havia fet malament, no ho van voler explicitar ni reconèixer públicament, i veient que no hi havia molta voluntat perquè sentien en una situació de poder, era més complicat, d'alguna manera es va treballar també amb l'altre que es generés alternatives. De manera que no li van donar el carnet, però acceptaven l'accés a les coses públiques i l'altre se'n va anar a un altre llarg de jubilats. Perquè també és veritat que tenen els carnets de totes. Però bé. Però més enllà del cas, a vegades hi ha casos que entren i després no acaben resolent-se allà. Aquest està obert encara. Després parlarem, que aquí ha obert molt. Això és un tema que ens ha arribat no fa massa, també del Port Alano, especialment. I són veïns de tres cases amb jardins que comparteixen una paret. El tema és que aquesta paret és la paret de contenció d'una piscina i està deteriorada i està a punt de cedir. Clar, els altres tenen fills, tenen jardí, i llavors, com que hi hagi això i passi als nostres fills, tots som molt educats, però no té mato, però clar, me'n falta. No? Què passa? Que la propietària, que és nova i no fa ni un any, diu que sí, que realment està malament, però com que és un tema que havien parlat amb l'antic propietari, que ella no és responsable, que en tot cas és l'altre que no se n'ha fet de casa. I l'altre diu que ell, com que ja ha venut la casa, que és, que ja s'apanyarà que quan la va vendre en aquestes condicions, no? D'alguna manera, que té una actitud passiva, diguem, sobre el tema. Aquí no hi ha un problema de relació, perquè els tres que estan vivint, d'alguna forma, es porten bé, però tenen un problema. Qui és el responsable de la reparació de la paret? No? Aquest tema què és? Quanta gent creu que és de dret privat? Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu, doncs aneu a l'hivern, 11, 12, 13, 14, 15. I de comunitari? Ningú més? És mediable. El que no vol dir és que després la mediació no sigui possible i vagi a dret privat. D'entrada, pot ser que es posin d'acord. Però jo no estic... Una pregunta. Hem vist coses més grosses. Però una cosa, jo no estic dient que no sigui mediable, evidentment tot és mediable. Des de dret comunitari. És mediable des de molts llocs. Vale, per això... Com a mediació és mediable. Dius, des de dret comunitari, sí. Per què no? Clar, jo no dic que no. El problema és quin criteri utilitzo per decidir si el poso per un costat o per l'altre. Bàsicament. És aquest el problema, és aquesta la complexitat. Espera, ara si voleu parlem, però si ho parleu amb veu alta, jo tinc problema amb què participeu, eh?
podeu participar, eh? Jo no vull que sigui un monòleg, però això he portat temes i m'interessa això, o sigui, després us diré els criteris que fem servir, però el tema de portar casos precisament és per explicitar això. I aquest debat que tenim vosaltres és els debats interns que jo tinc, també, vull dir que no... En realitat, o sigui, la diferència o el dilema que proposes és si decideixes que és un cas de dret privat o has de derivar a la Secretaria d'Administració de Dret Privat de Catalunya, llavors tu ho derives. I si és menys comunitari, ho agafeu des del Servei d'Administració Municipal. Aquest és el problema. No és un problema de l'actualesa del cas. És un tema d'oportunitat d'on, si es queda aquí o es deriva. No? Sí que tampoc. No és una qüestió del cas. No. El tema és... El cas mateix. Llavors, per què? Jo crec que podria informar a les parts que aquestes dues possibilitats i que si volen anar al Servei de Mediació de Dret Privat, que vagin, i si volen anar al Ajuntament, una solució, però que siguin les parts les que decideixin, perquè jo crec que suposo que anar al Centre de Mediació Privat és tan bo com anar al Servei de Mediació Municipal, i que la gestió del conflicte serà igual de bona, per tant, deixar en mans de les persones, sí, no? De les clar. Parts. Sí, això és un dels criteris, però la complexitat que tenim és si jo em poso mentalitat de professional liberal que estic adscrit al centre de mediació de dret privat i que tenen casos, jo els passaria tots pel centre de mediació de dret privat, perquè m'entren a mi al despatx. O sigui, soc molt transparent amb això. Però si jo em poso amb xip de persona que treballa en una institució pública, que és un ajuntament, que hi ha una partida pressupostària i una aposta política, deixo de ser jo el professional liberal. Soc jo, Natàlia, que estic en un ajuntament i que soc, en aquell moment, tècnica. És igual les condicions laborals, si no justament. I aquí és on hi ha la complexitat. Depèn d'on em situï. Jo personalment ho tinc claríssim. El tema és que quan jo estic en un ajuntament he de deixar de pensar com a jo, Natàlia, professional liberal. He de pensar com a jo, Natàlia, que estic en un ajuntament, que tinc un regidor, un cap tècnic, i em diuen com van els casos, quants en tenim, què feu, quants ciutadans passen per aquí. I aquesta és la complexitat que tenim els que estem en aquests llocs. Que no tens llibertat total i absoluta, perquè no representes el seu sol com a individu, representes una institució. Sí. Això no és una complexitat, és el punt de vista de la mediació, és una complexitat política i pressupostària. Clar, però que et repercuteix una tasca del teu dia a dia. No, dic que jo, per mi, jo no li veig la complexitat, és la complexitat de l'ajuntament tal, del client del tal de tal, jo, tu sabràs a qui et deus i com et deus, però que ho plantegis en els mediadors o a la gent que estem propera a la mediació, entenc que jo no li veig la complexitat. A veure, com transmetre-ho? Quin és el servei de mediació comunitària d'aquí? Hi ha gent, perquè hi veig alguns que en el servei de mediació comunitària, comunitària o ciutadana, realment, nosaltres clar que podem tenir un criteri les persones que estem allà, però al final formem part d'un servei d'una organització amb uns paràmetres que no decidim nosaltres i que no és el nostre lloc decidir. I això acaba repercutint en la nostra tasca, ens acaba repercutint tant en com decidim el cas per cas, com si decidim en quines escoles anem i què fem a les escoles per guiar-nos quan anem a parlar a les escoles. O sigui, al final, les accions que nosaltres fem obeeixen a interessos i criteris polítics que nosaltres el que fem és traspassar-los amb accions, no? Tot un criteri tècnic. Quan hi ha un conveni institucional, si no està lligat des de baix en el dia a dia què es fa i què no es fa i com es fa, el risc que en aquest cas no es volia assumir i que d'alguna manera ens hem traspassat, però perquè som els tècnics que sabem de la mediació i el polític una mica és, a mi em sembla tot molt bé, però informa amb tu perquè tu ets el professional, és què m'implica a mi conveniar i què no m'implica conveniar, com jo no vull desnaturalitzar el meu servei i no vull perdre el ressò que té per la meva ciutadania una aposta política. I evidentment té un impacte i un efecte sobre la nostra tasca, clar que el té. És que em sembli bé o no, això és un altre debat, si voleu després en parlem. Però és el que em trobo i ens trobem, jo crec, la majoria de gent.
No, jo el que volia dir és que puc entendre el que intentes explicar, que no sé si ho entenem, però és que aquesta complexitat, a veure, jo no estic treballant en la mediació, ara faig molta la feina, però soc treballadora social i ara estic fent una altra cosa, no? Però és que aquesta complexitat la tenim tots. És que clar, tu dius com si fos una història molt particular, és que pregunta-li a qualsevol treballadora social la pressió que té, o a qualsevol metge ara, amb la retallada, amb la crisi, amb la situació que estem vivint. Espera, deixa'm acabar. Doncs tot i totes estem patint aquesta història, perquè la situació està molt dura, hi ha pressió política per tot arreu, i la tenim, o sigui, no és un tema vostre. A més, tu en moltes ocasions et dius, és que clar, jo com professional no sé què, tu no et pots titular com professional alliberat o no sé què, no sé quant. No, tu ets una treballadora municipal i sempre la teva perspectiva ha de ser aquesta, no una altra. Sí. Evidentment. I els casos s'han de tractar així. És cert, no, no. Quan ve la pressió, bé, jo particularment, jo crec que a l'Ajuntament on estic jo personalment, treballo molt tranquil·la. No tinc sensació de pressió perquè crec que tenim una confiança recíproca, però això ja forma part de la dinàmica particular del lloc on jo estic. No? Jo no tinc aquesta pressió. Però sí que és cert que a mi em suposa una complexitat en el sentit de, és el que us deia, depèn, si jo actuo com a cim només, o sigui, jo què sé, l'Ajuntament no vol que jo em converteixi en un derivador més de serveis de casos al centre de mediació. Perquè... Però per altra banda, li interessa conveniar, i per altra banda també s'entén que des d'un criteri de garantia cap al ciutadà s'hi ha d'oferir la millor opció, i però al final vol dir que tu en aquell moment has de decidir quin barret tries, d'una banda o d'una altra. I això és així. O sigui, és que no sé com explicar-ho. Clar que jo de si em focalitzo en el dret, tinc claríssim que molts d'aquests casos són de dret privat. Ho tinc claríssim, però ho tinc claríssim des del primer dia. Però no es tracta de que jo ho tingui clar. Es tracta de que quina opció trio i quin efecte té i quina repercussió té l'opció que trio. No només en el tractament, sinó a nivell més alt. És això, clar, treballar a l'administració pública té unes particularitats i treballar en una privada té unes particularitats i ser professional liberal en té unes altres. Evidentment, quan estàs a l'administració has de tenir clar les particularitats de l'administració i evidentment et repercuteix. Però el problema que jo veig, el problema que veig i que visc, jo el tinc, és aquest. O sigui, cap on ho tiro i què implica tirar per una banda o per una altra. I aquí, jo us he plantejat, em deieu, no, és de les opcions. Si es fa un conveni i em pregunten, escolta, quants han derivat al centre de mediació i dic zero, em diran, escolta, per què es convenien? Què té això? Què estem fent aquí tots? Paper? Clar, li busquen equilibri amb això. Però no m'ho quedarà a la feina nosaltres, com a serveis municipals? Perquè jo he aneu molt carregats de feina, jo no en tinc idea, no em dedico a la mediació, soc economista, vinc aquí perquè m'agradava el tema, però com a economista dic, vosaltres teniu molta feina dintre del servei de municipal, perquè a vegades una manera és derivar casos grans que realment no es porti molt carga de feina doncs cap al centre de mediació de la Generalitat, però potser hi ha altres casos que sí que són, perquè en el fons, si anem una mica de mediació aquí, tots estem dient una mica del mateix amb diferents paraules. Sí. Saps? Llavors, no sé, jo des de fora, el punt de vista doncs, al final de recursos i d'eficiència, és a dir, casos que són grans, que realment no es poden tractar a nivell municipal, es poden realment traslladar cap al nivell de la Generalitat, però altres casos segurament és qüestió de feeling, no? De clar. Feeling i de sentit comú, en el fons. Uf, però el sentit comú com tots sabem és el que... Almenys comú dels sentits, sí. És cert això, és un criteri que ens volem d'implicats, però et diré una altra cosa, mira, m'ho porto d'una altra. Estem parlant de quatre comunitats, són més de 100 veïns. Veieu realment viable? Sí. Calibreu l'impacte polític que té un cas de 100 veïns en un municipi i la viabilitat que té gestionar amb els paràmetres del centre de mediació com un professional liberal del seu despatxet de turno, com jo mateixa, vull dir que dic això perquè m'incloc jo, has de gestionar amb màxim 6 sessions per dia. En qualsevol cas, és el màxim de 6 sessions comunitari. Però bueno, ja no hi he entrat tampoc, però, o sigui, i això és un cas que hi ha, per exemple, ara mateix damunt la taula, no? És un tema d'unitats, d'un veí que té unitats i arregles el terrat, i a l'arreglar el terrat se n'adona
que part del terrat, una pica de fa 50 anys, però se'n donen ara, que part del terrat toca la fita colindant. I descobreixen, sense ser-ne conscients, perquè el concepte jurídic, us asseguro que els veïns no el tenen, que llavors no mancomunitat. Qui no paga? Perquè al final és qui no paga. Però és que no només som mancomunitat els dos, és que som mancomunitat amb les dues altres escales del costat, i mai s'ho havien plantejat. Estem parlant de 100 portes, per dir 80 i alguna, ara no recordo que tenen un número. Clar que ha de decidir un criteri per tirar per una banda per una altra, amb eficiència i eficàcia. Perquè el tractament no serà el mateix. No serà el mateix. Jo entenc que a part de tot això que estem plantejant, lo important és veure quina, perquè el procés és diferent. És el mateix, però el centre de mediació de dret privat és molt més rígid i en, per el que expliques, perquè el comunitari o ciutadà no el desconec, però sembla com més flexible. Aleshores, jo des de el que conec, que no és gaire, potser jo ho faria en funció de què li dona més, quin procés seria més eficient o dona més garanties a aquells ciutadans. No? Clar, perquè realment això de 100 persones des del centre hauríem de fer decisions informatives i mirar representacions i això a nivell d'un mediador és complicat. Ja només on es col·loca? No, i el propi mediador de com gestiona tanta gent que garanteixi que tothom a la vegada pugui ser sentit, no? I pugui participar. I després hi ha un altre punt que no l'he tocat, però hi ha un altre tema. El servei municipal és gratis. La mediació comunitària de l'entrenament de justícia, no? No m'he enganyat. Clar, això també. I si estan parlant per 30 euros, estan muntant aquest llibre, imagina-ho. I això és una realitat, també. I més en el moment actual, no? Però ja ho és de per si. Llavors, al final, tot té un efecte. O sigui, petits detalls tenen un efecte que generen dubtes que has de resoldre. Però no té un cost econòmic per les persones. Perdó? No és un cost econòmic. La mediació judicial. La via judicial, no? Sí. Clar. La mediació del departament, ells ho tenen millor que jo, eh? Però al principi, les persones primeres, Vale. I després, a més, el propi procés té un cost o és gratuït. Estem parlant de zero gasto a algo de gasto. Vale. Que se li imputa a les persones. No, és que no tenia pensat que el percentatge de mediació directament era gratuït per les parts. Perquè jo treballo més en l'àmbit de família que no en el comunitari. Una altra cosa, abans de fer aquest conveni, com establiu aquest criteri? Un cas com aquest, m'haguéssiu entrat directament per comunitària? És que ens ho quedàvem nosaltres tot. Tot. Clar, el criteri era entre estos mediables, sí, vinga, pelant-me. Sí, entre la raó, Jo crec que es pot fer les dues coses, però que el centre tindria que ser subsidiari d'un ajuntament. Clar. O sigui, l'ideal és que el propi ajuntament no pugui solucionar. A part que per ciutadà és gratis, és la proximitat, se soluciona vendre, a nivell polític l'Ajuntament estarà més content, i tot se posa, ara, aquests casos que l'Ajuntament no veu viable de poder solucionar-lo directament, és quan ho poden passar a... Clar, és així, però el tema és quin criteri utilitzem per decidir si és viable o no per nosaltres. Ja, en primer moment s'havien utilitzat el criteri de família, perquè deia que és de... Era la matèria, no? Això era fàcil. Era la matèria de família, i llavors no. Passava. Ara segueixen passant família, en el cas vostre passeu a més els que tenen connotacions. Clar, això ho veurem, el criteri són sí, nosaltres, però d'alguna forma és, en el moment que s'havia de fer el conveni, clar, l'Ajuntament ens pregunta, escolta, els casos que tenim, això quins afecta? I la dimensió jurídica i emocional i social, perquè estic parlant de la jurídica, però n'hi ha moltes, de qualsevol tema d'aquest és molt elevat. I no pots focalitzar només en una, has de tenir en compte molt més. És el que ho deia, com a jurista clar, vinga, pum, pam, i només els envio un i que s'assessorin, perquè moltes coses, si estiguessin assessorats, no hi hauria el grau de conflictivitat que hi ha també. Però clar, això és el meu criteri, que ja els dic que s'assessorin, però a vegades no volen. I s'han de dir, perquè això és de llei, perquè ho digo jo, ni llei.
I bàsicament el tema és aquest, és quin criteri tècnic, que no sigui el cas per cas, el ai, ara m'hi pareix, seguim per decidir cap on mirem, bàsicament, és el que volia plantejar. Però precisament per això, perquè és més complexa, en el fons, si es pot fer senzill, aquí estem, però la realitat és més complexa. Bueno, almenys jo la veig complexa, una altra cosa és que tingui eines o mecanismes per gestionar-la, però és complexa. Una cosa, és que, bueno, una cosa, les reaccions que hi ha, entenc aquest dilema que fas i això, però no sé si, és a dir, l'exercici de dir, si tu t'arribes un cas a la teva part com a mediadora privada, aquest plantejament te'l fas o té sentit en la manera com tu tractaràs aquest cas? Sí. Perquè llavors pot ajudar a dir, bueno, jo què faria, saps? Sí que em pot ajudar, però pot ajudar perquè quan estic en el nivell privat, jo aquí sí que parlo de Natàlia Bocada, el primer que miro és tot el benefici. Quantes trucades he de fer, quan m'acosten i quan cobro. I amb això no dic que sigui una mercenària de dretxo, perquè no, us asseguro que si fos no estaria fent el que faig. Però els paràmetres, quan tu tens un despatx, que tens unes despeses que has d'assumir, els paràmetres d'actuació... O sigui, jo, l'hora de trucada a la pública, el despatx t'asseguro que miro si estic una hora o dos minuts, perquè la factura la pago jo. I el que paga el centre de mediació, no vull entrar, si molt poc, no vaig per aquí, el tema és que gestionar tot això té unes despeses de temps i diners que no et surt a compte si tu mires amb criteri empresarial. Una altra cosa és que la gent que creiem en la mediació ho assumim perquè creiem que, home, de vegades que nosaltres fem nosaltres perquè ens agrada practicar-ho i tal, no? Però realment, si tu mires com a negoci, vamos, és que, vamos, bueno, no surten els números. Penseu això, aquí estem parlant de 80 i escaig persones, però els que feu mediació familiar, anem a alguna cosa més petit. Sí que les sessions han de donar una hora, però quan no, i quan te truquen i ara vinc i ara no vinc, o sigui, la flexibilitat que tens a la pública d'alguna manera, a la privada no es té. I en el meu cas som dos socis que no puc dir, però al final és un criteri personal, però si jo treballés per una altra, l'altra em diria, bueno nena, escolta que aquí a minutar, Clar. Que de l'aire no vivimos, que la cosa està molt mal, clar. Amb la qual cosa, evidentment, té un impacte. I també és veritat que personalment ens hem trobat que, com a despatx particular, portant temes derivats del centre, de comunitats de veïns, jo que tinc uns paràmetres de treballar a la pública, és abismal la diferència i la complexitat que té precisament per això. Jo un conjuntament puc dir tranquil·lament que me'n vaig a una reunió de veïns en plan tullà, pam, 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 mañana vuelvan i passar la mañana nos volvemos a reunir. Per què? Perquè tot el rato que estic allà minuto entre la meva activitat, forma part de la meva funció fer això, i buscar criteri flexible i fer el tipus de reunions i el volum de reunions que facin falta. Home, sense passar-nos, no? Amb uns paràmetres de sentit comú i de professionalitat. A la privada, no. No pots fer 15 reunions i ara en ve un i ara en ve l'altre, oi, por cierto. La part emocional, mira, oye, pues sí, però a veure si va arribar molt i això no ha podrat. Després hi ha una altra cosa que és important també. Penseu que el pes que té treballar en un ajuntament, encara que tu siguis neutral, la percepció que té el ciutadà no és la mateixa. O sigui, la força amb la que et sents, que et dipositen, perquè tenia que dines cada dia amb l'alcalde, però la gent no et percep igual treballar en l'administració pública perquè representes, ara dic perquè ara perquè representes l'entitat, el pes de la pública, el portes tu darrere, que en un despatx privat que ets polari total. En un cas de comunitat de veïns, que eren diverses i hi havia un parc que era complex, que vam anar, se'ns va acudir, vam tenir el criteri de dir anem a la reunió de veïns del parc, amb la privada de la Generalitat, estic dient? I tots deien, vienen del juzgado, i estàs mandant el cuer. Clar, ens deien, no, són mediadores. Vull dir que al final la gent diposita unes expectatives i unes distorsions que és difícil també. Clar que és molt diferent, sí, és molt diferent. Personalment, jo crec que hi ha temes, sobretot quan hi ha grups implicats, que és molt més fàcil treballar-ho des de lo públic que des de lo privat, per un tema de costos, No perquè el professional no estigui igual o més preparat, però per un tema de costos i de llibertat en el procés. Clar que és diferent. Hola. A més, gràcies per plantejar el tema, no? Perquè molt valenta tu, com sempre.
però a part d'això sí que els que estem ja fa molt temps a la mediació comunitària o ciutadana ens donem compte que prèviament hem hagut de fer una tasca de crear confiança per la xarxa, no? Cosa que si jo he fet puntualment una mediació amb un ajuntament que no és amb el que treballo normalment i m'ha costat molt perquè no tenia aquesta xarxa ja establerta prèviament, doncs, amb llicències, amb disciplina urbanística, amb guàrdia urbana, inclús amb els regidors, no? Que formen part, són una de les parts indirectes però que ens ajuden moltes vegades a trobar la resolució. No? Si hi ha una dimensió pública, tot i que sigui un conflicte privat, que si estàs treballant per centre de mediació no pots abarcar. I llavors sí que és el dilema. Però clar, el que volia plantejar és això, que realment... I ho feia per una cosa, i us diré per què, no porto una altra, però... És perquè moltes vegades, jo personalment, m'he trobat amb la cosa de... Com que ets jurista ho veus tot des de la visió jurídica, i és cert. I no puc renunciar a el que soc. Però també és veritat que... I després que realment, i això és que em coneixeu de fans, ho sabeu, moltes de les situacions que des de la mediació ciutadana es contemplaven com a jurídiques, són jurídiques. I llavors, d'alguna manera també el que per mi és molt important tenir un compte, perquè no podem, si som agents de realitat, no? Que és una de les tècniques que es fa servir, no podem fer veure que no està regulat el que està regulat, encara que la gent no ho situï en el món de la regulació. M'explico? Sí, ells ho situen en la vecina és una pesada, però allò té un cost jurídic. Llavors, jugar amb tot això és complex. Uns perquè en sabem i ho veiem més viatjat, i els altres perquè no ho saben i no, no ho calibren, no? I és complex, és complex. Almenys, jo crec que tots sabem que és complex. Després com ho fem? Pues ja ho veurem. Us en poso una altra ja per una mica de troca. Abans quan us explicava el tema de que alguns serveis en temes de família no portem, no? Clar, aquí hi ha un altre. I quan la gent, tot i que estigui regulat pel dret privat, s'ha embarallat i fet faltes penals i a més a més resulta que som família, què fem? Quan els posem? Els agafem, no els agafem, els agafem, depèn. Aquest sí perquè em cau bé, aquesta com que és una pesada, millor que tinc les coses i se la trec del damunt, perquè a vegades també es tindria de gust. Clar, és aquesta tipologia, les tipologies al final, jo vull arribar també és que ens limiten, i moltes vegades ens dificulten l'accés de tipologia. Aquest és un cas que el tenim ara i és una casa única amb dos pisos, o sigui, un d'un de l'altre, que entra pel mateix pàrquing, la porta d'accés que hi ha un jardinet i una puja cap dalt i entra i l'altra es queda per planta baixa. No? Es porten fatal des de fa molts anys. I aquest tema, a més, i volia explicar-lo per això, fa dos o tres anys van venir plantejant-ho com un tema de relació, de vincle. Resulta que la senyora Marta, que és la que viu a dalt, és l'excunyada, o sigui, el seu difunt marit era el germà del veí de baix. I el Paco i el Manolo van fer la casa els dos con sus cuerpos, no? Per fi, bueno, clar, aquella casa implica molt més que el fet de tenir una casa. Quan va morir el senyor que és, arreu d'una situació familiar personal X, va desencadenar un grau de tensió altíssima que no es parlen de fa anys, tot i viure i passar tots per la mateixa porta cada dia i a més que s'insulten, o sigui, quan una va estendre la roba l'altra l'espera quasi per insultar-la. I quan una planta de tomàquet l'altra li roba perquè sap que així la fot. Explicat per elles, eh? Quan vam vindre plantejant el tema de relació, va vindre la senyora Marta i em va demanar per fer una mediació amb la senyora Fernández, per dir-ho d'alguna forma. Vaig trucar a la senyora Fernández i aquesta dona, possiblement, havia estat usuària del servei i es tenia molt bon record i em va dir sí, sí, m'encanta la mediació, però jo, com mi cunyada, a muerte, no vull hablar nunca. Pobre, no pots tornar. I ara fa poc, deu fer tres setmanes, em truca l'Anna, la filla, i em demana un certificat conjunt que m'ha vingut a mediació perquè han rebut una denúncia, que és demanda, però ells em diuen denúncia, i volen demostrar que elles són bones persones perquè volien parlar amb ells. I això és algo que és habitual, vinc a buscar un paper per demostrar que jo sóc bona persona i l'altre és el dolent. Què passa? Venen elles, jo els vaig dir que el paper aquest no ho fem, nosaltres no ho fem, evidentment, però van venir i van plantejar també van portar la demanda, i era una demanda de decisió de la cosa comú. Tal qual, iniciat ja el procediment, s'havia fet la demanda però ells estaven pendents de si tenien advocat o no que fessin.
I mentrestant, clar, això des d'un punt de vista jurídic, evidentment està claríssim, divisió cosa comú, vamos, on demanda i procés obert, tal. Però clar, també és família i hi ha un tema relacional important. I a més, pel que deien, no és fàcil la solució, perquè vale, és la cosa comú, però el tema relacional de fons continua i ara encara hi és més. O sigui, la mala relació ha augmentat completament, ho veiem, no? A vegades les denúncies o les demandes no baixen, sinó que fan que la cosa pugi. Clar, si jo m'hagués seguit en el criteri de que no portem temes de família, què faig aquesta gent? Els he dit que no? No els hi puc dir que no? Si jo hagués seguit el criteri de que com que és jurídic i passo pel centre de mediació està bé, però la part relacional ja és la que implica el de l'Ajuntament que conoce a l'altre que no sé què, la deixo de banda. Aquí ho tinc fàcil, perquè com que està la demanda, la implica que va directa. Però en aquest cas ja hi ha la demanda, però quan, si no hi hagués hagut la demanda, hagués tingut el dilema. I després el tema de la penal que he dit abans. Hi ha molts temes que són susceptibles de faltes, moltíssims. L'altra cosa és que la gent no utilitza, però hi som. Si jo poso un criteri només de penal, tinc un problema, que hauria de no agafar quasi cap cas, pràcticament, molts pocs. Abans n'hi ha més, us he portat més. El tema, i abans em preguntàveu, clar que ho tinc clar, que molts s'han d'haver activat. Això és una mostra, us poso també els antecedents, o sigui, des de fa, quan vam tindre que fer tots els convenis formaris, vam millorar la base de dades, vam dir aquí som, fem-ho bé. I entre altres coses, el que ens vam dedicar a recollir és per la tipologia de l'objecte, o sigui, no si la gent utilitza el dret o no l'utilitza, sinó per la matèria, és jurídic o no, té rellevància jurídica o no, és un criteri nostre, clar. No? Amb alguns sí que hi ha procés, amb altres no. Però ens hem trobat, i això aquestes dades el vaig saber que jo abans de dir, no us penseu, el 61% serien susceptibles de dret privat, a part i família. Us dic perquè clar que ho tinc clar, clar que ho tinc clar, però també és clar que soc un servei municipal, o estic en un servei municipal, jo no soc, i que hi ha una aposta política i que no puc desnaturalitzar ni desvirtuar. I que han de sortir els números. Amb la qual cosa, és aquí on d'alguna manera he de buscar el que em faig compatible. Bàsicament és això, però sí que està clar, claríssim. Claríssim, jo ho tinc claríssim, però no és fàcil. Però aquí no hauria de ser la pròpia administració que en el moment en el que decideix impulsar la llei de mediació. Que en el moment en què es decideix impulsar tot el tema de la mediació en l'àmbit civil i se sap que existeixen serveis comunitaris, hauria d'establir unes regles del joc molt clares. Però és el cas per cas, perquè hi ha la llibertat, i això ho podran explicar per veure. En certa manera, la llei és clara en la tipologia de situacions segons el dret privat, no? De la llei catalana de mediació. O sigui, mm-hmm. Endavant, el dret privat és molt més que això, el dret civil. Però fora d'aquests casos no hi ha problema perquè són mediables en el context que tu vulguis. Però el tema és, el que vaig jo, és quan és les dues coses, que és dret privat, et ve en un context de mediació comunitària, té una implicació comunitària, si vols, i són aquests casos els que has de posar. O sigui, no és tan fàcil el destriar-los. Mm-hmm. No és tan fàcil, perquè els casos són molt complicats. Et trobo bé que des del vostre servei hagueu establert una sèrie de criteris, no? Però que al mateix temps em sembla molt estrany que des dels 355 ajuntaments, doncs potser hi ha 100 que tenen serveis de mediació i cadascú hagi d'establir el seu criteri, no? Hauria d'alguna forma estar com regulat d'una forma més clara per tal que els professionals que es dediquen a això i que moltes vegades hi haurà aquesta dicotomia que tens tu, ho puguin tenir-ho doncs ja com a cosa feta, de dir això sí, això no. Que no sigui una decisió a prendre per vosaltres, no? No sé, és com quan tu tens molt clar, això va a serveis socials, no tot a mi. No? O la diferència entre una falta i un delicte i dius això sí, això no. No? Clar, però jo et dic, ells explicaran millor perquè evidentment jo en aquest procés no formo part i no soc estimada per parlar des d'aquest lloc. Però sí que jo que tinc clar és que clar, hi ha una pràctica i una... Jo suposo que deia, per això que era com al principi, o sigui, hi ha una activitat durant uns anys que està encaminada i que va en rodatge i de repente arriba un altre, de sobte arriba un nou. Llavors és aquí on hem de fer. Però també és normal, i entenc, jurídicament ja parlant, que el dret privat és determinar les coses, no la resta, no? Però vaig al principi. Si vol dir alguna cosa, La mateixa que he dit, dels ajuntaments, o sigui que això dona llibertat perquè els ajuntaments decideixin ells mateixos.
Per això, ja expressament s'ha decidit a la llei, això. Clar que és veritat que un ajuntament pot decidir que això ho hagi al centre o no, però jo crec que això és l'avantatge dels ajuntaments, l'autorització que ells poden... Clar, suposo que aquí també es planteja, no? La CUP no tenia un ajuntament on estava jo, de quién somos y hacia dónde vamos, no? D'alguna manera, i ara em situo jo sense saber, sense d'això, però d'alguna forma jo entenc que són dues institucions amb un poder polític determinat, amb un àmbit territorial, un té un àmbit de competències d'altre, i s'han de buscar l'engranatge entre les dues, no? I com amb molts altres serveis. Per això hi ha convenis que sí que ho especifiquen molt. Hi ha ajuntaments que especifiquen molt el que enviaran al centre o el que es quedaran en els serveis. En canvi, hi ha altres ajuntaments que no ho especifiquen. Tot això és una mica, suposo, que a la llarga ja es anirà destrillant. Però clar, la llei també és bastant nova. La part de civil també s'ha de donar en marxa, jo crec, uns anys per clar, acabar. Clar, després ja... En general, totes les normatives, tot, no? O sigui, la realitat supera la ficció, llavors una cosa és el que esperem sobre paper i l'altra és la realitat que moltes vegades desborda, com ens desborda a nosaltres quan vas dissenyar un servei, com desborda a serveis socials. O sigui, la realitat desborda i supera determinats paràmetres establerts, no? Que això ja va més enllà de la mediació en general. Són tres quarts de sis. Us dic una cosa, perquè podem continuar i acabem sobre les set o així, o fem pausa, què voleu fer? A mi m'és igual. Bueno, jo personalment continuaria i acabaria, però vaja, no? Ho dic per una qüestió de que suposo que... no? Que, vaja. Sí? Vale, vale. Aquí ni m'adies ni res, decideixo jo i punto, però vaja. No, però dic una qüestió de agilitat, suposo que tothom prefereix acabar i... El tema era aquest, no? Els casos on dirigir-los. I el debat que ens creava i ho he anat dient, d'alguna forma és on poso un focus. Si poso un focus en la part relacional, quasi tot no quedaria en la mediació comunitària. Si poso un focus en la part jurídica, quasi tot ho enviaria al centre de mediació de dret privat. Bàsicament és això. Llavors, què vam fer o quin criteri es va establir? Tenint en compte, i us ho dic, que sempre hem partit d'un principi bàsic, que és un servei públic i que hi ha la màxima garantia pel ciutadà. I això jo crec que és l'essència. Doncs vam, de la pràctica, i això ho he tret d'analitzar el que he fet en el cas per cas. O sigui, no és que ho tingués per mi, sinó una mica, en mesura del que m'he trobat, he tenint d'inventar criteris. Un és per matèria, un altre és el moment processal, l'altre és la informació i l'altre, com molt bé deia ell, és la voluntat, o sigui, al final. Si tots parlem de mediació i la voluntat de l'individu, és que és ell el que tria i el que ha de triar. Però clar, quan va amb un professional, el professional és el que li ha de dir una mica el ventall, no?, de la situació. Per la matèria. Clar, com molt bé deia Natés, depèn del conveni. Tenint en compte això, abans de signar, nosaltres el que vam veure és si la llei ens permet establir un conveni, un criteri que ens permeti ja evitar la confusió, anem a un plasmar per escrit en el conveni. I així, més enllà, igual que vam fer aquest moment al ple de l'Ajuntament amb tots els partits, més enllà de qui després es desenvolupi o de qui després passi per la casa, està clar que el servei com una direcció i és sòlid. I això és el que es va fer. En aquest sentit, el que vam mirar és... Teníem clar, tot el que no està regulat, mediació comunitària, civil, ciutadana. Els que sí estan regulats, es va valorar, i això vam mirar situació per situació, quin cost polític i què implicava una opció o l'altra. Per què? I aquí inclús família, perquè és el criteri que es va assignar i és el que tenim. Per què? Perquè d'alguna banda també s'entenia que des de l'Ajuntament de Tenerife nosaltres hem d'entrar com a Ajuntament a qualsevol conflicte particular. O sigui, creiem en atendre el ciutadà, però on està el límit en la intervenció? Si creiem que no hem de ser intervencionistes, on trobem l'equilibri, no? Entre l'empowerment i que el ciutadà decideixi, han d'estar nosaltres presents a tot arreu. I què implica tot això? I és una bona pregunta, o sigui... I a partir d'aquí el que es va decidir era que tots els temes que fossin el tema família, faig un mes un incís, l'elaboració formal dels convenis de separació, divorci i nulitat, l'Ajuntament no entrava. Entre altres coses perquè implica un tema jurídic, que si les parts no estan assessorades, perquè això no ho he dit, què ens passa? Si jo passo la gent per tema de mediació de dret privat, el puc forçar més a que s'assessori jurídicament. Si el passo per comunitària, tot queda com una recomanació.
Amb la qual cosa, hi ha determinats temes que entenem que per un tema de garanties s'ha de passar per una via més formal, més formalista. L'altra cosa, la limitació dels règims econòmics. Per què? El regidor em deia, home, jo sincerament trobar-me després a la gent que em diguin, oi, com ha quedat la pensió, ja te vale, perquè clar, dius, és neutral, però s'ha firmat en l'Ajuntament, vull dir, amb la qual cosa també s'entenia que fins a quin punt s'havia de posar l'Ajuntament amb això. El tema d'obligació d'aliments, entre parents, que acaba sent diners, clar. Els temes de cooperació internacional i d'alguna manera van un criteri molt més ampli, no? O sigui, qualsevol conflicte, que no estem parlant de gent que sigui d'origen diferent, sinó que el tema en si vagi regulat o hi hagi un tema de regulació jurídica diferent de la pròpia nacional, i a vegades hem trobat que potser tenim el servei d'assessorament als immigrants, o el CIAC, que diu, i ens porten temes. Clar, si és un tema que es regula per una llei tota espanyola, nosaltres, en el tema relacional i pràctic, podem entrar, però en un jurídic ja no, perquè no en sabem prou per posar-nos en aquest terreny, considerem. És delicat. La liquidació de béns entre els membres de la família, per també per un tema econòmic. Els conflictes de relació entre persones sorgeixen al si de l'empresa familiar. I com veieu, ja l'incís, o sigui, quan és persones que tenen la mateixa empresa, que són família i que tenen problemes entre ells, hi entrem. Però quan estem parlant de qui es queda les accions i les participacions, entenem que s'entén, vamos, que l'Ajuntament no hi ha d'entrar. I després, i aquí els tècnics van pressionar, com és veritat, que tots aquells supòsits que després de fer l'entrevista inicial, el professional del servei consideri que es tracta d'un aspecte que té especial complexitat jurídica o econòmica. Perquè era una salvaguarda. O sigui, hi ha determinats temes que s'entén que se donen peus de plom i que la Generalitat dona unes garanties per la rigidesa del procés que no donarà un servei municipal. Sí? L'altre és el moment processal. És el que us deia, a vegades et venen que li han demanda, no hi ha res, però a vegades et venen que estan ja immersos en un procés. Com bé s'ha apuntat abans també, si la gent no ha entrat en un procés, se'ls informa de les opcions, però només que un ja estigui assessorat i tingui iniciada la demanda, i sobretot en temes de família, a vegades passa, que venen pensant-se que no, i l'altre li diu allà davant que ja li ha posat la demanda fa 15 dies, i això anem a passar, amb el qual imagineu-vos, dir-li que me digui, o sigui, l'altre agafa un rebot, bueno, la gent es compta. Però clar, hem de tindre un criteri en aquest cas, dir, bueno, però plan B, o sigui, si el plan A no puede ser, passamos al plan B, perquè si no, no puc quedar encara allà, no sé què fem vosaltres. Només que un dels dos estigui en fase judicial, evidentment el passem pel centre de mediació, perquè entre altres coses requereix que la persona s'assessori, busqui advocats, perquè s'hi trobarà. O sigui, ja l'hi han posat en el procés, no és que triï si vol anar o no, és que ja l'hi han posat. I l'altre, quan la desavinença està en execució de sentència. Perquè aquí molt en temes de família, o sigui, que m'aparto també, per un moment d'incís. En temes de família ens trobem que una cosa és regular com ho fan per anar-los a buscar al col·le, perquè ens entenguem, i l'altre és qui se'ls queda quan implica un incompliment de sentència. I més quan hi ha menors i ha d'anar fiscalment. Llavors, la part relacional fem una mediació, i pot ser que la fem, però la part que comporta un aspecte jurídic que cal fiscalia i que implica una modificació de la sentència, recomanem que vagi pel centre de mediació. Una altra cosa, si la gent després vol fer o no, però el discurs nostre és aquest. Perquè podem tractar un tema, però potser no som els adequats per tractar la resta. I l'altre, que per mi és molt important, perquè és el que moltes vegades és molt complicat, és el tema que sí que està regulat per llei, com el tema que us explicava abans de l'associació de veïns. Alguna de les persones sí que està informada i sap que té dret, sap que té un mand molt potent, sap que el pot utilitzar, sap que pot posar la demanda, no sé, l'opera judicial, però és que l'altra, el que ni ho sap ni s'ho planteja ni té intenció. Amb la qual cosa, i aquí sí que torno a tenir un dilema intern jo, i que potser molta gent no té resolt, però és, si jo soc neutral, imparcial i equidistant i tot el que tu vulguis, clar, jo puc dir que s'assessori, puc insinuar, puc ser molt sutil, però hi ha un moment que t'agafen ganes de dir així, infórmate, infórmate perquè l'estàs liando, i no ho puc dir.
Llavors, he de buscar un mecanisme neutre que situï la persona en el seu lloc i que no passi perquè jo domini. Perquè penseu que els que som juristes, o sigui, jo m'he de posar la llengua milions de vegades. L'esforç intern que he de fer de constricció per no dir esto es así, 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 y esto implica esto, perquè m'és molt més fàcil. Llavors, aquest esforç de menjar-te la llengua i fer cara a poc dir, claro, lo típico, quan tu saps que està incomplint i que no s'aguanta per enlloc, he de buscar un mecanisme que no passi per mi perquè per situar la persona allà. Perquè tinc tot el risc a no ser neutral i a canviar de xip i convertir-me en el que no soc allà. Llavors, en aquest cas, ja no és tant el que jo sàpiga o deixi de saber, perquè hi ha altra gent i no sempre estaré jo allà, sinó que d'alguna manera és en base a què ho diem, no? I jo crec que és important en base a algo que és molt simple, que és l'equilibri entre les parts i la protecció de la persona. O sigui, no podem deixar la gent en una situació de desprotecció per la ignorància. La ignorància fa ser molt atrevit, però sí que és veritat que si parlàvem del respecte a la dignitat i tot això, què menys que situar-lo en un context on no estigui desprotegit. Després ell farà el que vulgui, però d'alguna manera, com a institució sí que considerem que se l'ha de posar en un lloc de protecció i una mica, bueno, no deixar la mà de Déu, no? Encara que vulgui ser un kamikaze. I això bàsicament era una manera de fer compatible el que és com a institució de les garanties del ciutadà i les garanties jurídiques que entenem que s'ha de tenir des d'una instància de mediació, sigui la que sigui, tenint en compte que pot derivar a instàncies jurídiques judicials. I l'últim, que és acadèmic, que és la voluntat de les persones implicades. O sigui, jo tinc claríssim, són ells els que decideixen, és la seva vida, són ells els que decideixen com ho volen fer. Però també tinc clar que nosaltres els hem d'oferir les millors opcions i com a mínim els hem d'oferir els avantatges. I que en el cas que optin per un o per un altre, hem de saber com actuar, no podem improvisar. Per respecte a ells no podem improvisar. Jo crec que improvisar al final és tractar malament a la gent. Has de ser flexible, però has de saber des d'on, per què, com i quan. Si no, jo crec que no acabes de ser un bon professional. Almenys jo ho visc així. I això no és fàcil, saber per què decideixes una cosa, per què decideixes l'altra, i calibrar el per què sí i per què no. Almenys a mi no m'ho resulta. I bàsicament, això és el que us volia explicar, eh? Volia crear el debat després, tot i que se m'ha creat, però la meva idea aquesta és més complicat del que sembla, clar que es pot fer senzill, però és més complicat que hem de saber per què. I al final, he fet perquè, jo sé que, i ho heu vist que hi havia peixets a dalt i tal abans, i jo no soc gens naïf, o sigui, no és gaire el meu estil, però buscant fotos i buscant una mica com explicar el que jo sentia i el que jo veia, em vaig trobar unes fotografies, això que és PowerPoint, i vaig veure que reflectia molt bé el que jo volia transmetre i una mica el que a vegades sentia i el com ho podíem fer, no? I llavors vaig veure aquests peixos i vaig pensar, mira, fer una història. I la història és la següent. D'alguna manera, quan es va crear la mediació comunitària, o els diferents serveis de mediació comunitària amb aquests peixos, cadascú anava una mica per lliure, improvisant, podent fer el que podia fer i sort els que ho podien fer, vull dir que era una oportunitat. Però no hi havia, perquè es van... Quan dic improvisar no dic que la gent treballi de qualsevol manera, sinó que en un moment es van començar a crear serveis i el dia a dia es van anar situant a tots en quin tipus de servei, què fèiem allà, com ho fèiem, tot això. I, com heu vist, al principi que he començat a explicar tot el llibre blanc, no hi ha un criteri uniforme, inclús entre els diferents serveis municipals. No hi és. I cadascú ha anat una mica fent. A partir d'aquí es fa una llei amb una institució i aquesta institució i aquesta llei té uns paràmetres de vidre, però qui són? No? És com el text de vidre, hi ha uns paràmetres que limiten com qualsevol paràmetre. I està allà, i llavors què fem? Què passa? Que nosaltres a la vegada que treballem mediació comunitària, amb una institució ens trobem que les dues institucions diuen que volen pactar i s'apropen i pacten i que està molt bé, perquè és millor que fer xarxa entre institucions. Però això què implica? Que les persones que estem allà hem de buscar mecanismes per sobreviure i per veure quan entrem i sortim i la flexibilitat cap on va i fa compatible tot. I aquesta és la situació amb la que ens trobem alguns. Perquè al final, i aquí és on vull arribar jo, que per mi és el més important, és que a mi m'és igual d'alguna manera. O sigui, jo he de tindre clar què faig i què deixo de fer, perquè al final a mi m'és igual de quina manera la gent s'aprova, però jo sé que el ciutadà s'aprova a una institució i busca mediació avui en dia. Avui el ciutadà, si busca mediació, va a la institució.
alguns van a la privada, la majoria van a l'institució, tampoc ens enganyarem. I vagi a la institució que vagi, jo l'únic que vull és tindre el màxim d'opcions possible perquè al final la comprin, perquè la cosa no està tan com per anar tirant un coagir i estar discutint. Amb la qual cosa, a mi, ell ho comentava, no? Però a mi m'és igual si van, a mi personalment, per centre de mediació o ajuntament. L'únic que vull és fer el màxim seguiment possible perquè el ciutadà digui, això m'ho quedo i no me'n vaig al jutjat. Mira, vaig trobar els peixos i m'ha semblat que reflectia. Però jo crec que moltes vegades, i ho he viscut personalment, estem en uns debats que al final, en vez de buscar cap on tirem endavant per donar solidesa perquè el ciutadà creï una mediació, no ens aporten i el que fem és anar més perduts encara que al principi. Jo crec que si som professionals del conflicte el que hem de fer és precisament buscar els punts en comú per tirar endavant i ser sòlids en la institució en la que sigui, però que la mediació sigui sòlida. I això bàsicament és el que volia explicar. I ja està. Merci.